Molt bona vespre, espectadors, oients d'Onda Fallera Televisió. Benvinguts un divendres més a l'Espai Valencianisme Cultural, avui en una nova tertúlia blava valencianista. Avui tenim molts temes per tractar sobre l'actualitat cultural i política i molt especialment sobre les eleccions europees d'aquest passat diumenge, on el bipartidisme ha patit una clara i dura derrota. També parlarem de la gala d'entrega de les Palmes d'Orais que celebra en Elx este dissabte, i estem així precisament de les entitats premiades i Joan Ignasi Gulla, que també ens acompanya. Efectivament, la tertúlia blava d'avui tenim el plaer de rebre a Tomàs Miralles de Software Valencià. Tomàs, molt bona vesprà. Bona vesprà, gràcies per convidar-me. Un plaer. José Manuel Ricard Lumbreras és secretari de l'entitat Junts Front a l'AUBL, l'AUBL, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. José Manuel, molt bona vesprà. Bona vesprà, moltes gràcies. També tenim a Ferran Xiva. Ferran Xiva és president de Círcul Cívic Valencià. Hola, què tal? Què tal? Com estàs? Molt bona vesprà. Joan Ignasi Culla, que ja vingué a la ràdio, doncs ara el tenim ja a cientos nosaltres en la televisió, que és president de Renaixença Valencianista. Joan, bona vesprà. Molt bona vesprà i benvingut també. A la meva dreta, com no, el meu amic inseparable Ferran Gil. Molt bona vesprà, Ferran. Què tal? Bona vesprà, Alex. Els components de la taula, i com no hi haurà temps, abans simplement fer un reconeixement des d'ací, perquè no s'ha fet a ningú nivell. Per una banda, jo voldria reconèixer a l'Albert Iberia Port de Sagunt, que ha mantès la categoria, al Mestalla, que ha mantès també la categoria, i sobretot reconèixer a les xiques del Terra i Mar, segur campiones d'Europa. Això és equivalent a lo que ha fet el Madrid a la Champions, però és que en atletisme hi ha xiques. Però, clar, no hi ha sit ni una línia en el teletexto ni ninguna cadena nacional de televisió. Des d'ací sí que li ho agraïm tant a la Diputació per l'apoyo com a Blanquer per aquest equip que ha fet que aconsegui ser campió d'Europa. I per altra banda, si és possible, Àlex, tu que has ho mereixes molt bé, una carteta o un correu electrònic al meu boigut, perquè va ser fundador València Bàsquet Club, diguem-li que si la pàgina web la poden revisar una miqueta. Sí. Està català, no? No ja la poses i la lleves, o sigui, te feris sí, als vale, ulls, eh? Ho farem. Un zero, per, en este cas, per al València Bàsquet, al senyor Solà, al senyor, senyor Raga i al senyor Juan Roig, que el seu dia, quan jo estava allí, eren molt valencianistes. Dic eren, perquè ara ja no ho sé, després de veure el que ha vist. Sí, sí, enviarem el que tinguem que enviar, però això no pot ser, vull dir, o està en llengua valenciana, però que no mos claven en català, que no pinta en una pàgina. No, a mi és que me pegaran una xivatà i me digueren entra a la pàgina i veuràs, entra però posa la venda. I pues no entré, claro, no la vena. Molt bé, Ferran. Bueno, pues en este cas, jo com a moderador, Àlex Esteve, i també com a secretari de la plataforma valencianista, pues faré de presentador i moderador d'aquest espai. Amics, què vos pareix si passem ja a la primera pregunta de la tertúlia? Anem a començar jo, Tomàs, anem a veure. Primer de tot, volia estendre la felicitació de Café Ferran, comenta, perquè no sols el balonmano Port de Sagunt s'ha mantingut en la categoria, no? Sinó que l'any que ve tindrem un derbi valencià, sí, senyor, sí, senyor, en la divisió d'honor de balonmà, perquè ha pujat el balonmano Benidorm. Ah, sí, sí. Quan no l'han nomenat, okay, pujarem també este sí, fi de setmana passat. Pues desde así a Benidorm, que además estoy aquí la semana pasada allí, un clima fenomenal. Y de paz le hacemos una lliçó, Tomás, a los espectadores y a los oyentes, para que digan balomà y no hatball, es que no me ofegue, hatball, es que no. Y que no tienen que hablar a soles así de lo que aplega a la provincia de Valencia, ¿no? Sino todo el ambiente valencià. Todo el reino de Valencia. Estem d'acord, que sí. El Deport Valencià, visca el Deport Valencià, un exemple. Sí, goxa que goxa de bona salut. Ahí estem, clar que sí. Tomàs, bueno, anem a, el primer tema és què opineu sobre el contingut este passat diumenge en les eleccions europees, més respectivament els resultats que hem tingut així en el Regne de València. Quina és la teva opinió, Tomàs? Pues jo soc, de cara a l'any que ve de les autonòmiques, soc una miqueta pessimista, perquè, clar, els resultats, tota l'esquerra, tot el catalanisme així en València ha pujat exponencialment el vot. I nosaltres, de les eleccions europees del 2009, que va presentar Unió Valenciana, a l'ERD d'enguany que s'ha presentat la coalició de València per Europa, pues han pujat a soles 1.000 vots. 1.000 vots, no pensé que siga algo positiu, no? De cara a l'any que ve. José Manuel? Pues jo pense que els resultats en general estaven encantats. S'esperava, no? S'esperava. Jo ho esperava, la baixar que ha pegat el PP, la baixar que ha pegat el PSOE, especialment el PP entre la
la situació econòmica, la corrupció i en acabant la fugida del vot valencianista, que li se n'ha fugit prou, pues això li ha ocasionat la pèrdua d'eixe quasi mig milió de vots. I en quant als partits valencianistes, jo veig que com han sigut ningunejats, no han tingut una ajuda econòmica, pateixen de que se silencia tot el procés de catalanització del Regne de València, se silencia en tots els mitjans de comunicació, pues no s'han pogut defendre i ja és prou pues, que han tret el que han tret. Però la veritat és que la nostra situació és eixa i això és el que jo veig. Ferran? Yo veo dos partes, ¿no? La parte positiva, digamos, la parte positiva que es que el PP pierde 500.000 votos, es duro decirlo, pero realmente, bueno, pues la política de los últimos 19 años del PP, sobre todo y especialmente en materia de cultura e identidad, pues les ha hecho llegar a este punto, ¿no? Valoro también positivamente el ascenso de fuerzas políticas, digamos, alternativas o en cierta manera regeneracionistas, como pueda ser pues UPyD, Ciudadanos. Vox no ha conseguido entrar, pero bueno, son 240 y tantos mil votos. Ciudadanos ha obtenido, creo que son 2 o 3 diputados, no lo recuerdo bien ahora. UPyD 3, si no me equivoco. Y estos partidos yo pienso que están llamados a nivel nacional a ser las fuerzas que releven a las viejas glorias PSOE y PP. Y por otra parte valoro negativamente el resultado escueto de lo que ha sido la coalición valencianista de Renovación, Acción Nacionalista y Unió. Joan? Bueno, jo crec que n'hi ha que fer dos valoracions. Per una part, la qüestió a nivell d'Espanya, no? Que crec que d'alguna forma, bueno, coincidim tots, ha sigut un varapalo per als partits centralistes. No? Crec que d'alguna forma han meriscut, no? Perquè d'alguna forma, bueno, pues, lògicament són partits que s'han preocupat més de la qüestió interna d'ells que preocupar-se per la ciutadania. I entonces, bueno, pues això al final té un càstig, no? I entonces, bueno, pues han sorgit partits populistes que lògicament pues, s'han aprofitat d'això i entonces per això s'han trobat que d'un 80% que tenien els dos partits, tant el PP com el PSOE, han passat a un 50% d'aquest càstig. És extrapolable després per a unes generals o tal? Jo tinc meus dubtes, és dir, perquè la gent ara veu que no té una implicació directa, sinó jo crec que és més com un càstig, és una suposició. I en quant a la valoració de la comunitat valenciana, jo estic molt preocupat. Perquè que a nivell de comunitat valenciana tinga més vots Esquerra per el dret a decidir, Esquerra Republicana de Catalunya, que una coalició valencianista, per a mi me preocupa molt. I això és símptoma de que algo estem fallant. I estem fallant, jo crec, que en moltes coses, no? Indistintament de que, i coincidim tots, de que no tenim mitjans de comunicació en el qual respalden aquesta opció, però no podem exclusivament donar les culpes als altres, és a dir, que tindrem també que fer nosaltres examen de consciència, no? Perquè és a dir, que traguin pràcticament 2.000 vots més en la comunitat valenciana, Esquerra Republicana de Catalunya, que una coalició valencianista, o és que el missatge nostre no és l'adequat, no hi ha lideratge o algo està passant. És a dir, que no tenim que dir, bueno, pues, sí, les pròximes seran altres eleccions, però jo crec que n'hi ha que reflexionar algo més que tot això. El lideratge, ho has dit tu, el lideratge, fa falta un líder, no? En aquest cas. Ferran. Ferran. Bueno, en primer lloc, quasi responc a la pròxima pregunta, acabem molt pront dient que a nivell nacional està clar que és el que s'esperava, que se trencara el bipartidisme, que la gent està farta, això està claríssim, i ho ha demostrat. En clau valencianista, buah, me preocupa moltíssim el tema. Però me preocupa perquè per una banda el PP ha perdut moltíssims vots i ni una mínima part d'aquests vots han anat al valencianisme. Ni una. Que en teoria el PP té una facció, diuen ells, que és valencianista. 25%, se suposa. Diuen, això diuen ells, que esta que te les... Secuestrat. Secuestrat. Aquí granero de vots que agarren d'Unió Valenciana que diu que... I que molta gent, és cert que encara se creu que el PP és valencianista, se ho creu molta gent, i el vota,
però a lo millor en esta no l'ha votat, però tampoc ha votat valencianisme. Correcte. O ha votat equivocadament algun que no és valencianisme. També. Equivocadament. Perquè pensé que a lo millor no estaven ben informats. Esa la primera. La segona, que tots aquests partits que a mi em pareix molt bé, jo no entro en esquerres i en dretes, perquè ja ho he dit moltes vegades, jo vinc de família republicana blasquista, blasquista, que era un republicanisme valencianista total, i per supost, pues, les ideologies en este cas, aparte, perquè per mi el valencianisme està per damunt d'ideologies, totalment. Bueno, pues resulta que ara mires i tens el partit del PSOE, tots saben lo que és i com ha quedat, o sigui, ara sabràs el senyor Puig als andalusos, com els catalans s'han desfet, perquè el PSC ha anat per l'aire. Entonces, ara Puig, ara, abraçar-se als andalusos, perquè és on està el granero de la senyora Susana, que és la que mana ara en el PSOE. Vale. Esquerra Unida coneguem també de sobre el seu valencianisme. Ara resulta que arriba Compromís, pa' que te vaig a dir, si el seu eurodiputat este de Primavera, que sí, que és la coalició se diu Primavera, que ningú se me diga... És una tormenta, és una tormenta de Primavera. No, se diu aixina. Este senyor Jordi Sebastià declara que hi parla català, que tal, que qual, i foren declaracions en defensa dels valencians, segons ell, que, escolta, si n'hi han votat, la meitat dels votants són de partits d'altra regió d'Espanya, que també tindrà que defendre, que també tindrà que defendre. I el temps que té és molt limitat, no va utilitzar tot el temps per defendre la València. Segons ell, que jo dubte que faça i se senyora alguna defensa de València. Vale, d'hasta ahí. Però és que després tenim el Podemos, que és el partit este dels indignats, parla de País Valencià. Anem a deixar-ho clar, i que la gent ho sàpiga. Podemos parla de País Valencià. És que estan fora del context del que el poble pensa. Perquè el poble en general, el poble pla, ja no diu pràcticament País Valencià, pues esto de Podemos, País Valencià. Però la gent la gent va votar a aquests partits, claro. Que en tal de no votar als dos. Sí, però potser desconeix aquestes coses, Àlex, desconeix que defen al País Valencià, per exemple. I el partit Magenta, de la Rosa Díez, jo ho vaig dir l'altre dia així, fa un acte, bueno, no sé si dient, ells fan un acte de cierre, perquè diuen que passen de les autonomies, que directament se'n van a l'aspecte nacional. El fan així en València i per supost apareix la bandera d'Espanya i la bandera d'Europa. La senyora no apareix. Un altre partit valencianista, no? El UPD, el de la Magenta. I si el Toni Cantó té que representar el valencianisme, apanyes este. O sigui, aquest negre, negre, negre el panorama, si tinc que fer... Molt negre. Doncs pues això, sí, sí. Un resum, perquè per vegades un resum, Àlex. Doncs pues 83.000 vots ha tret. Quasi 84.000 vots. Així en València, València, sí, sí, sí. UPD. Y 147.000 en la comunidad valenciana. Claro. Entran cos valencianes, ya vos. Entran les cos. Que después profundizaremos. No, pero, Cuya, el problema está, no ahora, cuando migres autonómicas y les locales, también, el PP se va a poner un problema tremendo. El PP en el seu dia va a fagocitar Unió Valenciana, y a tres partits que podía traer el 10 votos. I ara té que no n'hi ha, no que no se pot apoyar en ningú partit. No està Unió València. El partit d'esquerra poden fer moltes coalicions. El PP no pot fer coalició en ningú. En ningú. En el Vox este, que jo no sé el que podrà traure en un futur, que me pareix que és poc, i res més. No pot coaligar-se en ningú. Això és un ciutadans. Problema. En quins no Rosa Díez? No, ciutadans. Ciutadans. Bueno, no, no descarga. En algun poble d'esta coaligat en compromís també, Ja, ja, ja. En compromís també en alguns pobles. Claro, a mi pues has de coligar-se qualsevol dia Podemos, també. El bipartidisme està tocat de mort, sí o no, Tomàs? Està ja finiquitat, ja? Jo pense que sí, i espere que sí, perquè això era un llastre que portava des del principi de la democràcia, que pa mi no ha sigut democràcia, no? Hasta ara. Tenen que se té que diversificar el que és el vot, tenen que ser molts partits perquè n'hi hagin alternatives, per a que uns diguen als que manen per a on tenen que anar o el que estan fent i el que estan fent mal. I el problema és en València, que com sempre, pues és el que han parlat, no? Que no tenim mitjans de comunicació i el bo valencianista, que és que en definitiva és això, perquè no ens esperem l'any que ve que ens tinguin que defendre partits com Podemos, com UPyD, com Ciutadans, PP. No tenim alternatives, no tenim a cap partit l'any que ve pa votar-los. Estos dependran de lo que es manen des de la seu central, des de Madrid o des de Barcelona.
I en definitiva, pues això, perdrem més valencians hasta que la gent valenciana no se doni compte que tenim que votar en clau valenciana, en clau de la nostra casa, no arreglarem la nostra casa. És un problema molt gros que estem patint, i claro, els catalanistes, que els col·legis estan seguint un caldo de cultiu, que cada any estan eixint xiquets i xiquets en 18 anys que poden votar, en les universitats que també poden votar, i això, tenen una mentalitat molta doctrina, molt dirigida als bordasquerres, i els bordasquerres sabem més en València que són tots catalanistes. Encara no conec una alternativa d'esquerres valencianista. Seria bo també, al millor, per l'any que ve, que hi hagués alguna alternativa, no? Per furtar boig o per... per el que sigui. José Manuel. Jo pense que ja era hora de que el bipartidisme es començara ja. Jo no crec que s'hagi rematat, eh? Jo el que crec és que està en baixa. Està en baixa, però són dos partits molt grans i que sempre quedarà ahí algo. Però ja no tornarà a ser com és. Jo crec que devem de felicitar-nos de que per fi, al cap de 30 anys, s'ha donat compte l'electorat de que no podíem seguir així i que ara s'obri una etapa nova, van aparèixer altres forces i altres formes de veure les coses, se veu una regeneració, se vol una regeneració, una mesura, una moderació, un equilibri. Jo, des de luego, pense que ja està de baixa el bipartidisme i que tenim per davant unes esperances. Ferran? Bueno, yo no tengo puntos suficientes como para poder decir que ha terminado, ¿no? El tema PSOE, PP, PP, PSOE, esta alternancia, ¿no? Porque es cierto que son maquinarias mediáticas con un dominio, un control y tal de lo que son medios de comunicación brutal y con una capacidad económica que, por ejemplo, los supuestos partidos regeneracionistas que aparecen nuevos no tienen esa capacidad. Sí que es cierto que desde la calle se respira ese ansia, ¿no? de que hayan cambios, de hartazgo de los dos de siempre y tal, pero todavía no me atrevo a dar una idea, digamos, establecida. Joan? Hombre, yo creo que más que otra cosa es que, bueno, ahora están pasando pues el calvari de que bueno, que han donat la esquena a la societat i la societat la infringit un gol de castell, però esta, lo que estan comentant és dir que esto està en una maquinària mediàtica molt important i se recuperaran. Però el problema, i jo m'alegraré per descomptat, que ja està bé, però el problema està que les alternatives que estan sorgint, a mi com a valencià no em serveixen. És dir, que a mi l'alternativa que estan sortint aquests partits populistes que estan sortint, a mi no me van a defendre el fet valencià, perquè UPyD ja s'ha declarat que no vol ni les autonomies. Podemos, País Valencià. Podemos, bueno, Podemos, Esquerra pura i dura. CS, Ciutadans, no és de lo mateix. Vox, exactament, bueno, suposo que després parlarem de Vox, sí. No? Però més de lo mateix. És dir, que jo no me sent representat com a valencià en una alternativa en este moment al bipartidisme. És dir, que o la creen, però fundamental, ben estructurat, és el que estan comentant, un bon lideratge i unes idees molt clares, o en este moment, com a valencià, jo no veig alternativa. I per a mi això sí que és un problema molt greu. Prou fotut, ho tenim. Ferran, breument? No, està claríssim que el bipartidisme, pues, m'imagino que no crec que vagi ja. Crec que ha tocat ja prou fondo, en les pròximes menys no va ser, perquè com deia Ricard, són dos partits molt grans que tenen una sèrie de fanàtics per una banda i seguidors simples per altra que no van a deixar de votar-los per la fidelitat del vot de dos partits que han estat molt de temps ahí. Fica-vos el mateix PSOE que 23 anys sense manera sin València, per moltíssim, quasi toca terra, però ahí té uns fidels que li voten en totes les eleccions, no? Això està claríssim. I respecte a lo que deia Cuya de Partit Valencianista, pues desgraciadament no hi ha res de que pugues fiar-te, i això és un problema, no? Jo, afortunadament, lo que sí que veig positiu és que en tota la campanya que ha fet, una campanya gran
per les seues possibilitats RCA en València ha tret un percentatge molt mínim de vots, no? Per a la campanya que ha fet, en el que se descarta el que el poble valencià vulgui ni mínimament sentir o oir allò que eren fantasmes, que avui en dia ja són paraules, de fantasmes a paraules, després de paraules a fets ja queda menys, eh? Però bueno, de moment el poble valencià ahí se resistís i això sí que és, vamos, jo crec que és positiu. I després hi ha una cosa que m'agradaria conèixer un poc també la visió vostra. Jo estic convençut de que, perquè el cas de Compromís ha pujat poquíssim, si no haguera segut també per els aliats no haguera entrat en Europa, pràcticament, o li haguera estat molt justet. Pràcticament els mateixos vots. 138.000 vots en la comunitat. Bueno, bé, però pràcticament quasi no li servirien en la Generalitat, per exemple, per tindre més representació ni de més coses. Jo estic convençut que hi ha gent i un número percentatge, no vaig a dir molt gran, però sí important, que desconeix que Compromís o que està convençuda de Compromís és valencianista. Totalment d'acord. Totalment d'acord. Sí. N'hi ha un engany extraordinari perquè la gent actua per impuls i per imatge, però no llig detingudament el programa, no sap el que diu Compromís. Clar, estic perquè, totalment d'acord amb tu, Ricard, Compromís obertament no ven catalanisme. Total. No ven valencianisme. Anem a deixar-ho clar. Exacte. Compromís de cara a l'exterior ven valencianisme. Sí. I hi ha molta gent en pobles, poblacions, comarques, sí, que són ignorants del tema. Totalment. I estan convençudes que el vot és valencianista. Sí. Però vamos, un percentatge importantíssim. Sí, eh? Sí, sí, sí. I el dia que este partit girara la careta pa on la té que girar, bueno, la pèrdua de vots va ser... Té un sostre. Que quan més catalanisme traga, menys possibilitats té. És a dir, té que mantindre el seu catalanisme... O té que moderar-se, com s'ha moderat, per estar en el... per què està Compromís en les Corts? Perquè se moderà moltíssim, sí, el discurs, sí, sí. I va llevar la partida errada, va llevar el sistema català, va llevar tot, és dir que claro, va mal, absolutament tot. Efectivament, acceptaren també la senyera, que no l'acceptaven. Molta gent creia que votava a un partit valencianista, claro, però realment estava votant tot el contrari, no? Però sí, claro, a Compromís li cala molt més el dir envoltar-se en la senyera, que s'ha envoltat en la senyera, que vaig a dir este home d'ací, el Sebastià, que parla català, que això no arriba a València, això arriba a on arriba, o sigui, no transcendís. Ells volen que transcendisca la imatge valencianista. Jo quisiera añadir, Compromís és un voto alternatiu al PSOE, a un PSOE que, bueno, pues que lleva 20 y tantos años descompuesto aquí en Valencia. Entonces, bueno, pues ha recogido en cierta manera este voto. En tanto en cuanto el PSOE u otra formación política de corte progresista se componga y se haga fuerte en Valencia, Compromís ha tocado techo. Es decir, Compromís lleva varios años sacando 100 y algo mil votos y de ahí no pasa. No pasa porque no tiene mayor capacidad de crecer. Pero muchos de ellos son del valencianismo, que es lo que yo digo. Sí, hay mucha gente joven, votantes de ellos, que están confundidos y piensan que votan valencianismo cuando realmente el logotip, votan tercera vía o un... Tiene que cambiar el logotip del Bloc, pero el de Compromís. El Bloc portaba las cuatro barras, el logotip. Correcto. El de Compromís no el dúo, que es la sonriseta y tal, es una otra cosa. Sí, sí, sí. No se declaren. No se declaren, claro. Y todo eso engaña un poquito dentro de la gente. Yo conozco uno de Compromís, sí, la otra día, un día, que ahora me reconéis, ahora, cuando yo le iba a decir que estaba fent molt pitjor, señor Baldoví, esclafant ya antes de Coca-Cola y fent números ridículos, ells que tant se mofaren quan Vicent González portava taronja, pues ara hi ha gent de Compromís que diu que no, que aquell dia Vicent González fa el que deu de fer perquè defenia l'agricultura valenciana tal i qual, no sé què, o sigui, ara estan disculpant-lo, no disculpant-lo, sinó donar-li la raó ara perquè vosaltres esteu fent el mateix, no, pitjor encara. Per això dic que és el tratar d'engatusar la gent. Me diu Pepe Herrero, mos ha passat una noteta de que Pape Herrero, el nostre director de les eleccions, han demostrat que el valencianisme no ven. La gent no vota pel tema del valencianisme, lamentablement. No està bé ara mateix així, però ara mos ho explicarà. Però bueno, opinem respecte a Pepe. Està contestat amb el que ha dit jo. Perquè sí que el projecte Europa... Més de 11.000 vots del projecte Europa, que eren els partits valencianistes, que a més tinguérem el plaer i l'honor de dur així a nostres estudis fa una setmaneta.
Més de 11.000 vots ha tret Projecte Europa en tota Espanya i 6.000 vots en el territori valencià. Amics, ho vegeu positiu? Vull dir, heu comentat abans que no, que això no podem aspirar a més. Vull dir, s'ha de donar continuïtat a aquest projecte, encara que coste anys i anys traure, doblar aquesta xifra o aspirar a més, hem de donar continuïtat a un projecte polític valencianista? Se tindria que continuar, perquè per la meva part, per lo menos, jo no me vaig a rendir mai. Entonces, això de no continuar-lo i traure una altra cosa, ja estan les bases, ja s'ha treballat, ja s'han reunit, ja més o menys han parlat i ha hagut acord, que fins ara no sé, era un problema, que no hi havia manera de juntar tots els valencianistes, que si tu, que si l'altre, entonces no s'aplegaven acords. Ara que el tenim, pues de cara a l'any que ve tenim que treballar tots units com s'ha fet ara. Però el problema que jo veig del valencianisme, el que estàvem parlant, de que el valencianisme no ven, jo crec que teniu raó. El tema de ficar en el nom sempre referència de valencià o valencians, a lo millor, si canviaran l'estratègia en contra de ficar un eslògan de valencians per Europa o valencians de qualsevol cosa, si ficaran una paraula, com han fet Podemos, com han fet altres formacions, no? Primavera Valenciana, Compromís, jo penso que guanyaríem més. Llevar la paraula valencianisme o valencianistes o valencians i centrar-nos, com han fet tots, és que no estem jugant al xoc que han jugat PP, PSOE, Compromís. Ells s'enganyen, ells amaguen una miqueta les seues intencions. Tenim que conversar amb la gent, no a sol ajudar per la cultura i la llengua, que ja han vist que no ha funcionat. Tenim que demostrar a la gent que ens preocupen més coses de València, no sols la llengua i la cultura. Perquè en realitat, jo estic segur que als partits polítics i a la gent valenciana que més es preocupa la nostra terra és a nosaltres. Perquè si mires al PP, tenen que cridar a Madrid per preguntar, podem fer això o podem fer l'altre? Compromís, tenen que cridar a Barcelona, podem tal, tirem pressió per allà. No, nosaltres, si ens votaran a nosaltres, si depositaran la seva confiança a nosaltres, treballaríem tot 100% per València. Entonces, jo m'agradaria que ens donaran aquesta oportunitat i la terra valenciana guanyaria moltíssim, perquè demanaríem carreteres, demanaríem infraestructures, l'AVE haguera plegat antes, moltes coses que ara no tenim. Per què? Perquè ens frenen des de fora, perquè no són partits realment valencians ni pensen en clau valenciana. Sí, jo penso que per supost que és necessari que hi hagi un valencianisme polític. És necessari ajudar a estos que estan començant ara. I una altra cosa serà el mètode que se duga avant, l'estratègia i la forma. Jo preferís reservar-me perquè en acabant hi ha dues preguntes molt interessants i puc desenrotllar millor el tema. D'acord. Però jo penso que sí, que té que seguir avant, per supost. Ferran? Comparto, el valencianismo político debe seguir creciendo, pero sí que es cierto que se echa en falta un desarrollo argumental más amplio. Es decir, como comentaba Pepe, ¿no? El valencianismo per se no vende, es cierto. Ha llegado un punto que pues la gente está en paro, hay crisis, no llega a final de mes, el campo se muere, el agua del Ebro que no llega ni llegará nunca, en fin. Estas cosas son lo que realmente, el día a día, es lo que la gente quiere, busca soluciones, ¿no? Y en estos tiempos vender lengua, vender bandera, vender identidad es complicado. Hay que aderezarlo con un discurso político elaborado, y esa es, pienso yo, la asignatura pendiente del valencianismo político. Joan? Jo diferís, jo crec que el valencianisme sí que ven, és més que necessari. El que ocorre a lo millor és que n'hi ha que fer pedagogia de què és valencianisme, que molta gent a lo millor no ho sap, perquè a lo millor resulta que estem venent valencianisme, el que diu Matías, exclusivament com llengua i cultura. No, però valencianisme és preocupar-se també de que el llaurador tingui una justa recompensa al treball que està realitzant. Valencianisme també és demanar la financiació que ens correspon als valencians. Valencianisme també és preocupar-se del xicotet i mitjà comerç. Correcte. En contra de les grans superfícies que està alimentant el PP i que està afonant al comerç tradicional valencià. Tot això és valencianisme. Luego, per tant, el valencianisme sí que ven. El que potser no n'hi ha estructurar-lo és d'altra forma. N'hi ha d'altra forma. Però el valencianisme tan necessina que jo me'n recordo que això ja feia molt de temps, quan en l'època d'Unió Valenciana, que diuen el valencianisme no ven. Però mirar si ven el valencianisme. Quan venen les eleccions, tots se cobrissen en la senyera.
Si no ven, perquè se cursen tots la senyal. El PP, el PSOE, el ATRE, el de la moto, tots, automàticament tots som els més valencianistes del món. Luego, a mi que no me diguen que el valencianisme no ven, perquè això no és cert. El valencianisme ven. Lo que pasa es que en algo sí que está muy claro, es que digamos que los partidos valencianistas no estén transmitiendo un mensaje a lo mejor como necesita la sociedad, y para eso yo diría que me habría que reestructurar muy bien. Se han donado unos pasos, yo creo que está fallando por cosas, me habría que reestructurarlo, me habría que adecuarlo, no, esa techi es mil historias, pero perdes contar que el valencianismo, porque el valencianismo es un sentimiento, el valencianismo es un sentimiento, es un estilo de vida, es defender lo teu. Es decir, que a mí que me digan que no ven, pues no, a lo mejor lo que no ven es el mensaje que estén donando nosotros. Pero bueno, si me perdes, contad que ven. Ferran. Home, estic molt d'acord en el que han dit quasi tots. Pujol ha dit una cosa que és importantíssim. Fa falta la força d'esta política i fa falta que actue sempre en clau valencianista, en tot. O sigui, un programa general, on es tracta la sanitat, on es tracta l'educació, on es tracta, en fi, l'agricultura, on es tracta infraestructures, o sigui, tot el que qualsevol partit porta, però sempre en clau valencianista, sempre pensant en valencianisme. El problema és que uns altres utilitzen esta paraula, com dia Cuya, perquè vas a mítings, a lo millor, o al centre, jo no vaig, en la televisió, i resulta que quasi tots els partits que parlen així de València parlen en clau valenciana, en clau valenciana. Una clau valenciana que després és falsa, evidentment. No és valenciana, per a res. Però vos ho fan creure a la gent, o li ho fan creure a la gent per a que el vote. Entonces sí que fa falta, però que siga... I després, de unió de totes les forces, perquè hi ha partits, per exemple, com Poble, que està instaurant-se molt bé en moltes poblacions, que també t'hauria de dir alguna cosa, no? I que no decaiguen, sobretot, esta coalició per un motiu, perquè les pròximes no tenen res que veure. Les europees, jo ho vaig dir així ja en una tertúlia, ens pillen molt junt a la gent. Ahí està l'extensió que ha hagut, no? La gent, bueno, pues lo que vol és el més pròxim, lo que té al seu costat, i les que venen ara són autonòmiques i municipals, entre altres coses, i ahí sí que se pot dir molt si s'acerta, com diria Cuya, en l'estratègia a seguir, s'acerten els candidats, en gent que en cada població tinga tiró i que puga donar una, vamos, un revulsiu al valencianisme, que ja és hora, al valencianisme polític, evidentment. I amics, ja que sí que ha comentat Joan Ignasi, no?, que el vot valencianista es troba sequestrat en el Partit Popular ara mateixa. Entonces n'hi ha que fer el possible per anar recuperant aquests vots, no?, que estan sequestrats en el Partit Popular, no? Entonces, quina ideologia hauria de fer servir el valencianisme polític per intentar arrapar aquests vots al PP? Seria un regionalisme valencianista o un nacionalisme valencianista? A què podem, el poble valencià se quedaria més convençut per apostar pel valencianisme polític? Tomàs? És que jo, en clau nacionalista, jo no la veig com la veu en altres territoris d'Espanya, no? Sinó simplement la veig que tindrien que tindre tots els valencians, com tenen en totes les terres, un nacionalisme de lo seu. O sigui, és que no independentisme. Que no, és que ara mateix això és absurd, no és la ningú puesto separante i independentista. És la Unió Europea, o sea, caminem a que tots els pobles, tots els territoris se unissin per tenir més força, perquè si estàs en un territori més xicotet, que és el que passa, per exemple, pues, no sé, San Marino, coses així, no? És ridícul, perquè no tens força per demanar, te tens que unir. Però en un nacionalisme d'una clau, diguem, de valenciana, no, el que han parlat. Jo sóc millor que el del costat, jo sóc millor, per exemple, que els murcians, que els d'Albacete i que els de Catalunya. I així jo no veig què passa això. O sigui, tu te'n vas a Astúries o te vas a Cantàbria i dius, sí, ells no són independentistes, però parla-los mal de la seva terra. Igual que així se burlen de nosaltres, parlen mal de nosaltres. El cas de Ferran l'altre dia, que estava discutint en el de Fallers de València pel Facebook, és que jo crec que és l'únic puesto on se barregem entre gent de... Barallem entre gent del mateix territori. És una locura. No se ve un altre puesto. És trist. Per això et dic que jo penso nacionalisme. Nacionalisme com a força. Perquè regionalisme ja s'ha demostrat que el PP pot ser regionalista, però després ni un duro. José Manuel. Jo penso
que el vot valencianista no el té segrestat només el PP, el té el PSOE, perquè quantíssims socialistes dels pobles, de les botigues, llauradors, i aquesta gent, si li preguntaran, tu estàs d'acord? I li preguntaré, estàs d'acord en el catalanisme del teu partit, en la bandera, i deia, no. És dir, que aquestes persones que estan segrestades també per el PSOE i per el PP, perquè aquesta gent posa la seva ideologia de dretes o d'esquerres per damunt de la seva valencianitat. I quan se posa la ideologia política per damunt, no tenim ja res que fer. Doncs, regionalisme o nacionalisme? Mira, jo vaig ser cofundador del primer partit de la democràcia, Unió Regional Valencianista. Era un partit transversal, moderat, de centro, conciliador, en una teoria valenciana pura. I guanyàrem un regidor en el Cap i Casal, que era jo, que li va cedir a Vicent Blasco Ibáñez voluntàriament. En el poquet de temps, en seguideta vingueren les corrents, anem a fer Esquerra Nacionalista, anem a convertir-ho en tal... Jo digué, no fareu res, me'n vaig i me n'aní. Entonces me buscau un CD. Crec que encara va per ahir, Esquerra Nacionalista Valenciana, en 30 anys, crec que són 5 o 6 els mateixos que eren. Fallar. En acabant vingué Unió Valenciana. Es comença en una teoria valencianista pura, un partit de centre transversal, interclassiste, valencianista per damunt de tot, immediatament quantitat de vots, el tercer partit, entrarem, tal. Al poquet de temps li menjaren el coco a Vicent González Lizondo, anem a començar el nacionalisme, i es començava a donar cursets i classes de nacionalisme. Jo anava per ahir i me dia el mecànic, Ricard, ara estem anant allí a Unió Valenciana que totes les vesprades nacionalisme, es començava a decaure. I en acabant vingué el pacte del pollastre, s'entregaren al PP, se varen vendre i s'acabà. És dir que jo pense, el Regne de València va ser una nació? Sí. La Comunitat Valenciana, ui, és una nació? Pot ser, no ho sé. És un tema jurídic molt important, però més que això, i crec que la pregunta que has fet interessantíssima, quina ideologia podem utilitzar per a llevar-li al PP i al PSOE i fer tornar a la mare València eixos votants? Pues, per mi, negatiu, perquè hi ha una realitat. El valencià no és nacionalista. Sent la paraula nacionalista, i fuig. I fuig, perquè si prenim els nostres desitjos per realitat, s'equivocarem. El valencià es comença ara, al cap de 30 anys d'autonomia, a ser una miqueta regionalista o autonomista, però nacionalista no. Damunt de la que està muntant Artur Mas, l'Arsallos, el que passa al país, tu parles de nacionalisme i no anirem a ningú puesto. Estos partits que es comencen ara, i més si un nacionalisme que es comença a parlar en odi a Espanya, en rencor, independentisme i tal, no farem mai res, perquè ara ja no tenim 30 anys, ara tenim 8 o 10 anys i els xiquets els perdem. Doncs, per mi, el més important és un partit que siga una altra vegada, que arreplegui les essències d'Unió Regional Valencianista i d'Unió Valenciana, que jo també soc fundador, i la bateixi, i me'n tingui que anar, perquè es començarà el nacionalisme i en acabant, pues, acabar sent president bizantico de les Corts, que és el que volia, se va... I què fan avui els d'Unió Valenciana en el PP? Traicionar el valencianisme. Doncs, per mi, el valencianisme, primer hi ha que entrar en la valencianitat, que és un concepte de lo que és el nostre sentiment, i en acabant, un és valencianista. Estos partits nostres sempre tindran algun vot valencianista, però dels valencianistes als que no fa sabor el nacionalisme. Com això són una mini minoria, encara que votem una mini minoria i així estiguem molt contents, pues traurem 6.000 vots, 7.000 vots, però no farem res més. A mi hi ha que atendre a la realitat de la societat valenciana, i si no, s'equivoquem. Això és el que jo penso. Però, José Manuel, jo no me referia a fer bandera del nacionalisme, sinó a agarrar l'essència del nacionalisme. El defendre i voler a la teva terra per davant. Però si entres en el nacionalisme, en la paraula... Sense nomenar-lo, sense nomenar-lo. És l'amor, l'amor a la teva terra. Jo és que he vist el que passa en Unió Regional Valencianista. No, anem a ser... El que ha passat en Unió Valenciana. El que no pot ser és que farà cosa d'un mes tot el llit del riu Túria estava ple de casetes que no tinc res contra ells, no? Però de la fira d'Andalusia. I nosaltres no tenim ninguna fira, ni tenim res, ni fem ninguna fira. Però això no té res que veure. Ni fa falta un espírit de valencianitat, de valenciania. Valencianista és el valencià que exercix. Hi ha
persona que té un sentit de valencianitat però no exercix, no és valencianista. O sigui que el vot valencianista sempre anirà una part a estos partits, però el vot valencianista que no li tinga por al nacionalisme, que és una mini minoria. El vot del valencià anirà a una cosa més transversal, més moderà, perquè el valencià no és nacionalista, s'ha demostrat. Ferran, bueno, yo pienso que hablar en términos de nacionalismo, regionalismo, está bastante de modé, ¿vale? Vivimos en el siglo XXI, en Europa, y bueno, pues ha llegado un punto que coincido con lo que estaba diciendo Tomás, de que hay que hacer una defensa de lo propio, pero a lo mejor no estamos enfocando correctamente el problema. El problema no es que exista una única opción valencianista, sino que a lo mejor sepamos a nivel sociológico transmitir a los partidos políticos que ya existen o a los que puedan venir nuevos la necesidad de que defiendan lo propio, lo de Valencia, lo nuestro. Es decir, que asuman el discurso valencianista y lo hagan propio, lo interioricen. Es decir, el ADN de cualquier partido que quiera tener presencia en Valencia tiene que ser la defensa de lo autóctono. Y a partir de ahí desarrollar sus propuestas políticas, correcto. Habrá de derechas, habrá de izquierdas, pero siempre con ese ADN marcado a nivel valenciano. ¿Vale? Correcto. Joan. Bueno, yo me declaré nacionalista, pero se me declaré nacionalista. Una cosa es ser nacionalista y otra cosa es ser independentista. Es decir, que sí, ni un problema de que entonces se identifica una cosa a la otra. Es decir, que, y entonces yo creo que ni hay unas connotaciones negativas sobre la palabra del nacionalismo, pero claro, la gente lo identifica pues lo que ha pasado en el País Vasco, en los Balcans y tal. Cuando resulta que toda esa connotación negativa sobre el nacionalismo, quien la ha provocado se cute el nacionalismo españolista. ¿Qué tengo yo? La cosa. Que es el mes nacionalismo, el mayor nacionalismo que existís en España es el nacionalismo españolista, que es el que no respeta las distintas culturas, las distintas lenguas, la que vola la uniformidad de que todo el mundo, y no, es decir, que o estás en mí o estás contra mí, y eso es lo que ha provocado, y por eso tengo unas connotaciones negativas el resto de los nacionalismos, porque el españolista, el nacionalismo españolista no vol que existisca un altre nacionalismo, y entonces lo ve con una connotación negativa. Y de eso es veritat lo que está comentando. Así Valencia pues no ni un sentimiento nacionalista, pero a lo mejor tornem al mateix, a lo mejor es porque ni ha que hacer molta pedagogía, que el nacionalismo, lo que diga Tomás, es saber venderlo también. Exactamente, ¿sí? Es defender lo teu. ¿Quién no vol defender lo teu? Es decir, que entonces, pero yo creo, pero per damunt de les etiquetes, es decir, nacionalista o nacionalista, yo creo que lo que tienen que aspirar a ser valencianistes, a ser nacionalistes, claro. Es decir, que per damunt de les etiquetes, es decir, que yo creo que yo no ficaría mai a un partit ni nacionalista, ni regionalista, ni res, ni valencianista. Lo que tenía que ser sí de valencianisme. Es decir, que yo creo que no es el temps de les etiquetes, y en eso estamos de acuerdo en Tomás. No es el tema de las etiquetas, es decir, que tú demuestras lo que eres en los fets, en les teves paraules i les teves accions, y a partir de ahí te guanyaràs a la gent, indistintamente de las etiquetas. Es decir, que yo creo que no es el momento de las etiquetas. Ferran. Bueno, lo que ha dit Ricard, en una parte importante, ho subscrivís malauradamente, desgraciadament. Sí que es cierto. De que la paraula nacionalista no ven en València, o sigui, enseguida te la identifiquen en separatisme, cosa que no entenc, perquè jo me considero nacionalista i no soc separatista. Per què és sinònim de separatisme? Per què? No, és que jo tampoc ho sé, Ricard. És un fet desgraciat. Possiblement ens ha fet mal els catalans i els bascos, sí, a utilitzar aquest terme indegudament. Sí, sí. Perquè se parla de nació espanyola i ningú diu res. Tu dius nació espanyola, jo soc nacionalista espanyol i a tot li pareix bé, però si dius nacionalista valencià, no. I jo soc nacionalista valencià per una raó, perquè crec que és superior al regionalisme en l'aspecte de que jo vull més autonomia, vull tindre poder, diguem, tindre sobre lo meu, vull tindre el poder de decidir, no que decidisquen per mi en Madrid
o en qualsevol altra regió d'Espanya. Per això parlo de nacionalisme, perquè crec que és més ample tot el que tu pots abarcar a l'hora de decidir-ho tu. Però no separatisme, jo no vull separar d'Espanya. Però com, és, però com expliques tot això? Claro! Ese és el problema. Ese és el problema, Ricard, que evidentment qualsevol partit que porte nacionalisme en el seu... enunciat està abocat al fracàs, però perquè la gent té una idea equivocada. Sí, per què? Ja dic, pues possiblement perquè els identifica el vasco, els americans, els catalans, identifica en guerra, per això jo soc nacionalista i no separatista. Ho dic claríssimament. Inteligentes i no utilicemos palabras que, bueno, pues eso, producen cierto choque. Es decir, cada uno sabe lo que es, pero no utilicemos denominaciones que de cierta manera producen rechazo, ¿no? Además, además, si agarrem el diccionari de la Academia, este que fija límpida esplendor, mira la palabra nación. Verás que nacionalisme en ningún momento parla de separatismo. Totalmente. No, no. Ni de res d'això. Lo que pasa es que sí que se relaciona. Pero Ferran, y més en València. Més allà, jo vaig escriure una vegada en un article. És a dir, que en el mateix moment de la Constitució t'està reconeguent regions i nacions, sí, sí, nacionalitat històrica. Precisament. Entonces, de què estem parlant? Claro. Per què n'hi ha aquesta connotació negativa? És a dir, que València no és una nacionalitat històrica? No tinc un fons propi, llengua, moneda, pesos i medides. És a dir, no és una nacionalitat històrica? Entonces, de què estem parlant? Amics, és Vox un partit valencianista? Anem a seguir un poquet en la política. A veure, Tomàs. Com ha comentat Adés, jo penso que tot el que no estiga parit i hagi nascut en València, tinc el dubte, no? Hasta que no ho demostren... Per molt que seguisca la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, és la que... llengua valenciana... La nostra. Això és una opció més, això és un punt més dins del seu programa, però és el que ha dit, defendre contra tots a València, pues no podran, perquè estaran una miqueta nugats per el que diguen en una altra comunitat. No és normal que si manes en diverses comunitats, pues tinguis que tindre acords en els del costat, no pots tu guanyar en tot. A més que Vidal Quadras tampoc es feu alguns comentaris. Bueno, però sí, claro, menos mal que li tancaren el programa. José Manuel? Jo penso que no li se pot qualificar de valencianista. Perquè una cosa és assumir els signes d'identitat, com han fet, jo estava allí, assumir els signes d'identitat i la personalitat valenciana i tot el que comporta en aquests moments un partit estatal està molt bé. Però una cosa és assumir i una altra cosa defendre. Entonces hi haurà que veure d'ara en avant si ho defenen. A mi m'encantaria que el PSOE, que Esquerra Unida són partits de València, però no són partits valencians. Entonces jo crec que Vox no li se pot dir valencianista hasta que no actue i es veja el que hi ha. Entonces, per a mi hi ha que esperar a veure. A mi m'agradaria, perquè tots els partits que actuen en la Comunitat Valenciana, en el Regne de València, assumiren els nostres signes d'identitat i la nostra personalitat, i foren tots valencians, i quan arribar a aquest moment, el més guapo que guanya, però dins de casa, des de la dreta a l'esquerra. Això seria l'ideal. Per a mi, avui no se pot dir que sigui un partit valencianista. Que han tingut eixe acert que jo, pues, encantat, que ho fera després demà Esquerra Unida o qui fora, però tant com a valencianista, no. Ferran? De acuerdo con lo que estaba diciendo José Manuel, en el sentido de que, bueno, para mí, en principio, todo partido, venga de donde venga, capaz de asumir ese ADN valenciano, esa sensibilidad regional nuestra, bueno, pues tiene algo ganado ya. Ya han dado camino, ¿no? De alguna manera. Cierto es que tiene que demostrar muchas más cosas, lógicamente, porque no es lo mismo presentarse a unas europeas que luego hacerlo para el 2015 en unas regionales y municipales. Entonces, pues bueno, hay que ver más, andando y viendo. Igual que comentaba José Manuel también, que es interesantísimo el tema de ver cómo, por ejemplo, Ciutadans llegaría a asumir ciertos postulados de defensa. Y defensa. Juan dice que no, pero... ¿Juan?
A mi Vox me parís el timo de la estampita. No engaña a bobos. Me vas a intentar explicar, que con todo el meu respecte es aquí la chabota, te vos llevantes. Con todo el meu respecte. Estos han visto un forat al PP per la línia valencianista. Y entonces han revestido de algo que nosotros tenemos en el sentimiento, como es la defensa del valencià, en las normas y tal cual, para guanyar vots. Pero a estos se la repampinfla el valencià, se repampinfla el valencianisme y se repampinfla todo lo que ni signifique las nuestras tradiciones. Prueba evidente es que el señor Vidal Quadras se va a burlar públicamente de la lengua valenciana. Yo le demano, per activa, per pasiva, que el matiz. El matiz mig, que se va a burlar, que demanarà perdó, y no la fet. ¿Por qué? Porque esta gent se deu a pactes nacionals, y entonces en Cataluña te digo una cosa, lo que volen sentir, así una otra, pero esta gent de sentiment valencianista no té absolutament res. Lo que pasa es que ha agarrat ese sentiment que tenim nosaltres, que diu, per así el PP de una vía de escape, a bores y la agarre y trao votos. Pero esto es, a mí me recuerda, no sé si vosotros también, Zaplana, la primera selección que se va a presentar Zaplana, que van a ir en contra de los catalanistas, que se van a vestir la señera, de que era el más valencianista que ningún, que era igual, va un homenaje. Yo no sé lo que le va a faltar, Yo no sé lo que le va a faltar a Zaplana, Va a traer los bots y después, ¿qué va a hacer? Traicionar. Y si no traicionar, pues estos, yo no digo que estiguen al mateix nivel que Zaplana, porque eso es mol, porque eso es mol, pero sí que se repantifla. Es decir, que prueba bien evidente es que ya te digo que, ¿por qué no ha demandado disculpes el Vidal Quadras? Ella rectificate. No. ¿Sí? No. Yo he estado abans. No. Anem a veure. A mí es que así en Valencia. Sí, sé lo que es bastir. Así en Valencia. ¿Vale? A mí eso no me va. A mí el mateix mig, que es el mig nacional, a mí que diga así a Valencia y que diga, sou el més bonicos y tal cual, anem a defender la llengua valenciana, las normes del Puig, la Real Academia. A mí no me servís per a res. Para mí, eso es, perdona que te diga, Ricard, es una burla. Bueno. Para mí, personalmente. No, para mí, personalmente. A mí, si yo así, públicamente, me estoy burlando de Ferran, lo lógico es que yo venga así y el matiz, Mitch, que me burla de Ferran, diga, señores, demane disculpes a Ferran por esto, por esto. Y la matiz audiencia, que es la nacional, me estigas sentir les disculpes a Ferran. A mí, que yo vaya a esa casa o ahí en el bar y diga, oye, Ferran. No te preocupes, que eso es lo que pasa falta. Pero a mí es una... Eso es lo que tenía que haber hecho. Claro, ¿no? Y por qué no a mí que ¿tú sabes lo que me va a hacer a mí, Vidal? Bloquecharme automáticamente. Bloquecharme. Y la Cristina Seguí, dirme que era un poco menos que un terrorista. Que estaba a la mateixa altura que los catalanistas. Y que era un atentat contra la lengua valenciana. Entre vosotros. No, a mí. ¿Por qué? Per dirle, señores, no. Ser valencianista significa actuar de valencianistas. No dir que uno es valencianista y que va a decir que tal cual, porque eso ya es valenciano, ya es infarts en Zaplana, en Camps, en este, el de la moto, en todos que nos han pres el pel. Entonces a mí que no me venga ningún de arrestí de señora, y si no en fets, y a mí que venga a Valencia a decir que no, yo voy a defender la lengua valenciana. No, has tenido ocasión en el mateix mig de demanar disculpes y no las fet. ¿Por qué? Porque se la va a ficar en contra a los catalans. A mí, porque es un partido nacional. Entonces, no, a mí me interesa así, tiene un discurso, así un atre y así un atre, no. A mí eso no es un partido valencianista. Para mí es un engaño. ¿Ferran? Pues Vox es un partido españolista. Totalmente. Yo, qualsevol partit que no tenga la seu central en Valencia, pero a mí no es valencianista, porque siempre estás penses de lo que diga. El epicentre de on estiga la seua seu, que sol ser la capital d'Espanya, en Madrid, no? Per tant, rotundament no. I aprofite, perquè ho ha fet molt curt, per dir que el tema este que estava parlant del nacionalisme és igual quan parles de la llibertat. Jo moltes vegades dic, visca València lliure, però lliure de què? D'ingerències estranyes, i lliure per a poder tu decidir el que vols. Jo crec que el poble valencià té que decidir les seues coses, la sanitat, la economia, dins evidentment de lo que és la Constitució, que no te pots dir, però tu tens el dret de resoldre els teus problemes, perquè està claríssim que de fora no vos resoldre els problemes. No, això està més clar que la uia. Tot el contrari, vos posen traves perquè les financiacions són inferiors, i encara que tinguin l'autonomia per actuar en aquests diners, no podrien fer res, com de fet passa, perquè no tenen la financiació adequada. Però volem els valencians tindre la llibertat de decidir-ho,
i la llibertat de no tindre incidències ni de Catalunya, ni de Madrid, ni de Múrcia, perquè a la postre, si mirem, les tenim de tots els puestos, hasta d'Aragó, quan mos negaven l'agulla. Per això parlo jo, i la paraula lliure no equival a dir independent, ni res. Perdona, perdona, és que vull tenir la llibertat per actuar en conseqüència com a valencià, que ara, valencianista. Ara tenim també problemes hasta en castellà, perquè mos volen furtar, no sé si claro. Requena Jutiel, va dir el partit que, castellanista que anava un mes, que anava un mes. Ja té compromís. Que va liar de compromís. Mos volen llevar terra. Per la dreta, bueno, per la dreta perquè, no perquè n'hi ha òbvia, no? Però per dalt, per baix i per l'esquerra, dius, che, què m'ho volen fer a València? Destruir, m'ho volen destruir? Què té València que no ve el mal només de dalt, és el principal, però ve de moltíssims puestos més. Mira si som rics, la riquea que té este poble, que mos la volen... Tots a per nosaltres. Tots. Abans, mira, teníem els temes, però com estem ja el temps ja quasi se mos tira damunt, anàvem a tractar el tema de la condena de Rafael Blasco també, els 8 anys, no? De la condena del cas Cooperació, i també la remodelació del Consell, que ara mateix ja crec que s'estarà produint. Però anem a passar-lo per l'altra tertúlia blava, precisament, quan estigui ja el tema més tancat. A més, anem a parlar de les Palmes d'Oraes, ja que este dissabte en Elx se celebra l'acte d'entrega de les Palmes d'Oraes al valencianisme cultural i a l'il·licitanisme també, en el tema local. Efectivament, pues en la sala La Jonxa d'Altavis, a les 11 del matí, allí estarem tots, perquè en este cas, enguany, el grup cultural il·licità ha decidit donar tant a Círcul Civil Valencià, a Joan Ignasi Culla i a la plataforma valencianista, en este cas el premi de la Palma d'Ora en el tema del valencianisme autonòmic, en l'àmbit autonòmic. Bueno, és... per valorar positivament, no? Ja que estem així, president de Círcul Civil, Ferran. I ja vos donem l'enhorabona, ja, per davant de l'estreta, vos la donem. Efectivament. Bueno, pues un guardó valencianista molt important. Jo estoy muy contento, porque además es un reconocimiento a una labor de una asociación relativamente nueva. Llevamos apenas un año y medio de funcionamiento, en el cual, pues bueno, hemos desarrollado campañas muy, muy significativas. Hemos hecho actividades pues con mucho eco mediático, y no solo eso, sino muy útiles de cara al valencianismo, como el reciente cierre de lo que era Catalunya Ràdio, los repetidores, con la consiguiente multa de 1 millón de euros a Acció Cultural. Y eso pues hace que uno se enorgullezca muchísimo de ser miembro de Círculo Cívico, además fundador, miembro cofundador de Círculo Cívico, presidirlo, y de que, bueno, se nos esté reconociendo la labor que hacemos y que seguiremos desarrollando durante estos años próximos. Sí, también reps la palma individual, ¿no? El valencianismo, sí, un honor. No, nos veurem el dissabte. Sí, además, a mí también me toca presentar el acte. Pues había van a agarrar per banda y tú presentarás el acte en Jusia González, o sea, todo un honor también estar allí. Per a mi és un honor, perquè estem parlant de, precisament del premi, crec que és el més antic, del regne de València, no? El valencianisme. José Manuel Ricard Rumbrera fue el primer en rebre. Efectivament, entonces per a mi és un honor. Lo que ja també m'està dient que m'estic fent major, no? Bueno, uno lo premia ja a nivell individual, és que ja uno, no sé si és una qüestió de mèrits o ja d'edat, no? Però per a mi és un honor, eso faltaria. Jo voldria destacar, simplement, lo que hay que valorar este premi, ¿no? Un premi que se dona de una població com Elx, evidentment, tu també el tens per mig de lo que és la plataforma. La plataforma valencianista. O sigui, tu vull dir, com a representant de la plataforma. Res, se valora molt perquè Elx està en una, diguem, una frontera de valencianisme ja, que d'Elx pa que baix ja és el sureste, ja és més murcià, i entonces Elx encara manté un poquet de sentiment, un poquet, com passa per el nord, les terres del nord també, els fadrins de Castelló, de la Cardona i Vives, pues també són un referent i se tenen que valorar molt, no? Perquè en aquests puestos poder mantenir estos premis es costa moltíssim, molt complicats. I fa una llavor superimportant, perquè fiqueu-se que així pues veiem que no tenim apoyos així en València Capital, que és l'epicentre on més n'hi ha. Imagineu-se en estos puestos lo difícil que és poder mantenir això. I jo des d'ací, al grup il·licità i a la Cardona i Vives també, a Gonzal i a José és Sogor, no? Josep Esteve Rico. Esteve Sogor, Josep Esteve Sogor, i en este cas també en Castelló al seu president de la Cardona també, jo de veres, dona, bueno, pues moltíssim de mèrit a lo que està fent, bueno, ell i la Junta Directiva, perquè, torna a repetir-ho,
No és sens fàcil, eh? No, no estem parlant de no llocs fàcil, en València, a on fora. Se puga fer això en una normalitat. Desgraciadament. No, és que a més crec que són més de 30 anys ja donant el premi. 34, és la 34. 34. Ininterrumpidament, o sigui, és un mèrit tremendo des d'ací, des del Cap i Casal, també vull que, com a premiat en el seu moment, ja fa 10 anys quasi, pues agrair al grup cultural Lícita Tónico Sansano la labor que estan fent en el sur del Regne de València, que és molt necessària, i que mantinguin la flama encesa tot el que puguen. Correcte, el nostre reconeixement també per part d'Onda Fallera Televisió, el nostre espai valencià i cultural, al grup cultural Il·lícita i al seu president Rico, un abraç des d'ací. Jo vull sí, José Manuel, sí, aprofitar l'ocasió sí, ja per a rendir homenatge al creador de la Palma d'Ora, que era Marín, Pepe Marín Morell, un gran valencià il·licità, que va crear la Palma, i que gràcies a ell eixa llavor ha quedat, ha crescut. Ells me otorgaren el número 1 en companyia d'un periodista il·licità que era Vicent Pastor Xilar, tingueren per el Regne i per Elx, i quan precisament des de la Direcció General de Cultura de la Conselleria d'UCD pues li es començarem a pegar la volta al catalanisme. Entonces jo vull de rendir homenatge a eixe gran valencià que ja falta, i que ells parlen, com has dit, de les comarques del sur. Ells no parlen de Alacant, València i Castelló, que jo la veritat me pose, pareix que estem tornant a provincialitzar. Jo crec que Alacant és la ciutat d'Alacant i Castelló la ciutat de Castelló, i València és el Cap i Casal, i el Regne de València, València o la Comunitat Valenciana és tot el territori. Entonces, com ells són de la comarca del sur i mantenen allí la flama de la valencianitat, pues jo des d'ací els envie un abraç, la felicitació, l'enhorabona i avant. No, i comentant a raïs de lo que dius tu de les comarques del sur, és curiós perquè jo he estat fa poquet investigant en llibres parroquials, i fa 200 anys parlaven, jo tinc de passar de Villar, que està en Alacant, ahí també en el límit, i parlen de Villar com a una vila sense dividir que està en la província d'Alacant, sense dir que està en el Regne de València, parlen de tot. I, sin embargo, quan els llibres estos parlen de fora del Regne de València, parlen de Regne d'Aragó, de Regne de Castella. O sigui, és que Villar la tenim com a valenciana, com un poble valencià més. Uneix de nord a sud, sense la divisió esta provincial, que és absurda i que ens està fent molt de mal als valencians. Amics, anem a passar a breus ràpidament, ja se mos tira el temps amunt. El grup de dones valencianes celebra el 31 de maig també en el seu concurs de declamació en llengua valenciana a la Mare de Déu dels Desemparats. Pronte mos visitaran així en Onda Fallera Televisió, el grup de dones valencianes. El divendres 6 de juny, el grup d'acció valencianista entrega el seu premi Lleialtat a Josep Leto i Melero, Dolçainer, en una gala d'entrega en l'Hotel Astoria de la ciutat de València. Recordem als socis i sòcies de la plataforma valencianista que diumenge 15 de juny, per la vesprà, celebrem la nostra primera Assemblea General Extraordinària. Rebreu carta de convocatòria. El dijous 26 de juny, a les 7 de la vesprà, en la seu de l'Horrat Penat. Quan t'has dit lo de l'Assemblea General Extraordinària de la PLV, sí, sí, que no és ninguna marca de llet, ni res d'això, ni la policia local de València. Sí. Què ho dic? Que parles de l'Assemblea, però no dius a on. Bueno, Mislata. Se celebra Mislata, però que en la carta de convocatòria ahí es ho fica. Ja, però perquè ho digués ara, perquè ho sapien també. Bueno, sí, en este cas rebreu els socis i sòcies la carta de convocatòria. Tu també la vas a rebre en poques setmanes. Vale, vale. D'acord? Bueno, però ja aprofitar per dir-ho. Correcte, Mislata, Mislata. Que per cert, ara parlarem de Mislata. Continuem. El dijous 26 de juny a les 7 de la vesprà en la seu de l'Horrat Penat, el foro d'opinió d'esta centenària entitat realitzarà una conferència taula redona sobre el nou valencianisme cultural, en l'assistència dels representants de les nostres entitats valencianistes. Vos convidem a assistir, vos donarem ja més informació en pròxims programes. Parlant de Mislata, precisament, el tiro d'orelles a l'alcalde Carlos Fernández Bielsa i a l'Ajuntament de Mislata, pues, ahir en l'acte de celebració del 35 aniversari de l'Ajuntament Democràtic de Mislata, no posar en cap himne valencià, arribar al final i la gent digui, bueno, ja acaba, ja, una cosa molt rara. Haguera donat solemnitat a l'acte, haguera ficat l'himne valencià.
parece que es avergonyisca, usar el símbol, las señas de identidad valencianas. De quin polític és, l'alcalde? Eso es. No, és que donava igual, que fora del PP igual tampoc era posat. És més reconeguer, que feia falta. Com, home, més reconeguer que feia falta. Ajuntaments per a resistir pel PP a veure quina bandera tenen en l'Ajuntament. I per pròxims programes voldrem també rebre de nou al Círcul Civil Valencià perquè ens expliquen la seva visita a Madrid i la reunió que han tingut en el president del Consell Escolar de la Comunitat Valenciana, que segur que tela. N'hi ha tela que m'han contat i n'hi ha molta tela que tallar i contar. Marinera, no? Marinera, que és dureta de tallar. Tomàs, moltíssimes gràcies per haver nos acompanyat avui. Un plaer. A vosaltres, i que continuïn este programa que fa molta falta de cara a l'any que ve les eleccions, però almenys poder fer una miqueta de força des d'un mes de comunicació valencianista. Correcte, gràcies. José Manuel Ricard Lumbreras, de Junts Frontal Obert, també, moltíssimes gràcies. A vosaltres, perquè esteu fent una gran llavor. Moltes gràcies, gràcies a vosaltres. Ferran Xiva, Círcul Cívic. Gràcies. Gràcies. Joan Ignasi Culla. Moltíssimes gràcies, per la invitació. Gràcies. Molt bon esperar. I Ferran, fins la setmana, fins la setmana que ve. I... plaer, com sempre. I això, i a denunciar més coses i a tractar de que el valencianisme a poc a poc pues, tingui la repercussió que deu de tindre i sobretot conscienciar a la gent. És importantíssim la consciència de valencianisme que no existís. Vale, pues, o existís mínimament, vamos. Sí que existís perquè estem així vosaltres, no, és com un exemple, no. I afortunadament prou més gent, però en un percentatge mínim a lo que és la població. No en el nivell que desitjaríem, no en aquest nivell. Pues per la meva part, Àlex Esteve, un plaer. Una setmana més en tots vosaltres. Ens tornem a veure. Que passeu molt bona esplai. Gràcies a tots.